Segon dia de festa major a Valldoreix i un dia més la plaça del Casal de Cultura s'ha omplert d'activitats, moltes d'elles pensades per als més petits. Aquestes hores ja ho veuen, cercavila dels gegants de Valldoreix, dels gegants de Ripollet, acompanyats dels grellers de la Sagrada Família. Abans dels gegants, però, ja hi havia hagut algunes altres activitats. Durant tot el matí s'ha fet la trobada d'associacions veïnals i d'entitats culturals, en total unes 12, que han omplert la plaça de Paradetes. Una bona manera d'obrir les portes al poble de Valldoreix i poder ensenyar tota la feina que fan. Algunes, com l'Associació Kènia, hi han participat per primera vegada. És un aprendizaje, també, perquè vemos lo que los otros hacen. Por ejemplo, los de Ruanda hacen mercadilla. Nosotros en casa tenemos para hacer mercadillas, pero no lo hemos hecho. Y también el ambiente con la música y la gente es pequeña y es muy bonito todo. S'ha fet també el lliurament dels premis del concurs de castells. El guanyador, Miquel Coma. A mi m'agrada molt això del manga, no? I llavors vaig veure jo una il·lustració. I vaig pensar que estaria bé fer alguna cosa així, rotllo, com el que he fet, no? S'ha mostrat content Miquel Coma amb el premi, encara que en un primer moment va haver-hi una altra persona a qui li va fer encara més il·lusió. La meva mare sí que estava molt contenta, però jo estava més... O sigui, content, però sí que no... Hi ha hagut música a càrrec del cor jove de la coral L'Harmonia de Valldoreix i, com no podia ser d'una altra manera, no ha faltat l'animació que ha anat a càrrec de Cata Quitina. Durant tot el matí hi ha hagut esports també per als més petits. L'avinguda mossèn Cinto Verdaguer s'ha convertit en pistes de tennis, de bitlles i hi ha hagut fins i tot espai per una petita hípica. Com és habitual, s'han presentat també els clubs federats de Valldoreix. El president de l'entitat municipal descentralitzada, Josep Puig, s'ha mostrat satisfet de la salut esportiva d'aquests clubs del poble. 10 entitats, amb diferents categories, i la veritat és que demostra que hi ha una certa predisposició a l'esport dins de la sobretot, joventut de Valldoreix. No? Equips d'handbol, de voleibol, de futbol i per tercer any es consolida l'equip de bòquia del centre ASDI. Mira, per avui suposa per ASDI un pas endavant. Un pas endavant per què? Perquè els nostres nois tenen els mateixos drets que els altres a fer esport. I s'està demostrant que amb qualsevol tipus de discapacitat es pot iniciar un esport. I a l'esport de bòquia està fent bastant sorolla. I per la tarda la festa continua. Un espectacle de circ amb tasta circ ha omplert la plaça del Casal de gom a gom i ha fet riure no només a nens, sinó també a pares i mares. Vinga, marxant una, nena! Sí, me l'apuntes, nena, me l'apuntes, això mateix. Tu ves dormint, no passa res! Vinga, no passa res! Ui, mira, pensava que n'hi havia una mica més. Oh, no tant és. A xalou. Silenci, que vols que t'hi faci. Des que engeguem fins al cap d'una hora és que no hi hagi pausa i que els nanos puguin veure totes unes històries que fan aquests dos, que estan xalats, aquests tios, i després els pares còmodament asseguts també es vagin captant amb les... vagin quedant amb les, com les històries que diem, no? Que també són algunes animalades. I vull dir que... Música per la tarda amb el concert de la coral Aubada de Valldoreix. Les seves veus s'han sentit a la nau de cultura. I com sempre a la Festa Major, presents també la companyia de teatre Espiral. En aquest cas, han presentat el Tartuf de Molière. Com t'has de pensar paret amb aquestes coses? No li diré res al meu marit, però... Però us demano a canvi
que feu tot el possible perquè la Mariana es casi amb el Valeri. I per posar punt i final a la festa, la tradicional sardinada popular que ha aconseguit congregar molts veïns i veïnes de Valldoreix ha anat seguida del concert de la nit, la salseta del Poble Sec. Buscando consuelo mi Begoña, buscando paz, el viejo Miguel se va de la ciudad. Abuelita, abuelita, me voy.